recapitulem ara què és allò que hem vist fins ara al ConnectAI. Hem parlat de la realitat a portes endins de la indústria a Catalunya i també hem parlat del nostre talent, de la importància de l'ètica, de com implementar aquest canvi tan radical i disruptiu que és l'entrada de la intel·ligència artificial a les nostres empreses. Però la intel·ligència artificial, per definició, és una força global. Això vol dir que no entén de fronteres i que, per tant, això ens dona una pista de com hem d'actuar. Vol dir que per saber si allò que estem aplicant al nostre territori està bé o malament, hem de també ser mirall d'allò que s'està fent a fora, saber què s'està cuinant per veure quines són les eines que nosaltres també ens podem fer pròpies. Per això volem tancar aquest bloc de ponències magistrals que us hem estat oferint aquí al ConnectAI explicant com s'integra, per exemple, la intel·ligència artificial en entorns tan dinàmics i competitius com són el sud-est asiàtic o l'Orient Mitjà i també parlar d'experiències d'èxit global en aquests països i que ens podrien servir com a experiència per fer-nos nostra. La tecnologia avui ens permet ser més a prop i per això ens fa molta il·lusió connectar amb una de les veus referents de la innovació. Ella és una persona que ha liderat canvis, innovacions, és coneixedora també de tot aquest batec de la intel·ligència artificial. Connectarem amb la Mary Rossi, que ella és la CEO d'Oceonomy, líder tecnològica d'Àsia Pacífic i Orient Mitjà. Molt bon dia, molt bona tarda. Aquí són les 12 del migdia. Mary, benvinguda aquí al Cosmocaixa. Bon dia, bona tarda a tothom. Aquí són les 7 del vespre, ja a veiem Singapur. aquí darrere amb aquest skyline preciós que s'està ja esgotant la jornada. Mary, ens agradaria molt que, aprofitant que tens aquesta àmplia experiència en entorns, com dèiem, molt dinàmics, molt competitius, ens expliquis els casos d'èxit global que nosaltres ens podríem acabar fent nostres. Així que endavant, l'escenari virtual és tot teu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i bona tarda a tothom. Moltes gràcies per convidar-me a estar avui aquí. És un honor poder compartir amb vosaltres aquesta sessió dedicada a la intel·ligència artificial i a la sostenibilitat també. El meu nom és Meritxell Rossich i durant els pròxims minuts voldria portar-vos en un viatge. I és un viatge que connecta el que està passant a Catalunya amb les grans tendències globals de la IA i la tecnologia. No parlarem només de teories o de tendències futures, parlarem de casos reals, d'oportunitats concretes i, sobretot, del paper decisiu que les empreses catalanes poden jugar en aquest nou escenari mundial. I un petit preàmbul, jo porto 25 anys vivint i treballant fora de Catalunya, així que us demano disculpes per endavant si se'm cola algun anglicisme sense voler. Doncs comencem, si sembla bé. Permeteu-me que em presenti breument, perquè la meva carrera és molt internacional. He viscut i après molt en 6 països diferents, des dels Estats Units fins al sud-est asiàtic. He viscut a Nova York, a Londres, a Hong Kong, a Singapur, a Tòquio i ara un altre cop a Singapur. I això m'ha donat una perspectiva única. He treballat i col·laborat en més de 140 territoris, veient de primera mà com la tecnologia es troba amb els reptes locals. He estat directora tecnològica, Chief Data Officer, que és CDO, i també he donat alguna classe com a professora universitària, he fundat startups i avui la majoria del meu temps soc consellera independent, centrant-me en estratègia de dades i com pot accelerar els objectius de desenvolupament sostenible i ajudar en el creixement de les empreses. I és aquesta visió de 360 graus, tant corporativa com acadèmica, emprenedora i en diferents geografies, el fil que uneix i que m'agradaria explicar-vos una miqueta avui, donar-vos aquesta perspectiva àmplia i des de diferents àrees verticals. Per entendre el moment en què ens trobem una miqueta, i sé que n'heu parlat una miqueta avui i ahir també, cal fixar-nos en 3 canvis molt profunds. El primer canvi és la democratització. Fa 10 anys, un sistema d'IA avançat requeria milions d'inversió. Avui una startup a Barcelona pot accedir a models d'última generació a través del núvol, sovint amb codi obert, i la barrera d'entrada ha caigut. Jo recordo quan estava, per exemple, a Nova York, cada cop que se'ns estava acabant l'espai en els nostres sistemes de dades, havíem de tornar a negociar la compra d'una màquina que eren $5 milions gairebé, cada cop que havíem de fer tota la inversió.
En aquests moments això ja no passa. El segon punt que us volia comentar és el tema del doble rendiment. Abans, eficiència volia dir només estalviar diners. I ara, una inversió en un sistema d'IA pot optimitzar l'energia d'una fàbrica que genera un estalvi econòmic i redueix l'empremta de carboni, a més. O sigui que la sostenibilitat ja no és un cost, és un avantatge competitiu brutal en un mercat global que, a més, ho demana. O sigui que tenim aquest component del doble rendiment. I el tercer, que trobo que és molt important com a tendència global, és la geolocalització tecnològica. No cal traslladar-se a Silicon Valley, des de Mataró o Lleida o Igualada, que és d'on soc jo, pots dissenyar una solució i implementar-la a Singapur o a São Paulo. Aquestes tres forces són el vent a favor per les empreses catalanes. I això no és teoria, deixeu-me que us doni alguns exemples del que està passant ara mateix arreu del món. Per exemple, Finlàndia és un país amb un clima dur, amb llargues distàncies. Han aplicat, per exemple, intel·ligència artificial a la logística de transport i els algoritmes no només troben la ruta més ràpida, sinó la més neta, estalviant fins a un 25% d'emissions. Un altre exemple és Alemanya, on hi ha cooperatives ciutadanes que estan creant xarxes elèctriques intel·ligents gestionant la producció i el consum d'energia renovable a nivell local a MIA i fent-se més resilients. Un exemple del Japó, per exemple, les fàbriques intel·ligents monitoritzen cada màquina en temps real i prediuen manteniments i ajusten el consum, estalviant fins a un 40% d'energia. A Singapur, que és on jo visc i on he passat els últims anys, és una ciutat-estat amb molta escassedat d'aigua. Singapur no té cap recurs natural, és una illa del tamany de Menorca amb gairebé 6 milions i mig d'habitants. I han creat un sistema neural que detecta i localitza fuites en la xarxa de canonades, reduint les pèrdues d'aigua en un 30%, que és un dels problemes principals de factors de consum d'aigua. I fins i tot a Nigèria, petits agricultors reben consells de sembra i de reg via SMS, generats per una plataforma d'IA que analitza imatges per satèl·lit i dades meteorològiques. Fa només unes setmanes estava jo a Londres parlant amb els equips d'intel·ligència artificial, amb els científics, que estan desenvolupant alguns dels models que s'estan aplicant en tot el que és els sistemes de Gemini, de Google, que és l'equip de DeepMind. I han creat uns sistemes que són absolutament increïbles de generació i poden mesurar, per exemple, el valor d'un ecosistema i es pot fer servir tant al fons del mar com en boscos. O sigui, imagineu-vos el que es pot fer ara que hi ha sistemes que estan a l'abast de tothom, que són virtualment gratuïts i que realment poden avançar tant el que és l'agricultura com la gestió d'aigua com totes aquestes rutes intel·ligents. No cal ja desenvolupar de zero totes aquestes metodologies, sinó que podem fer servir les que s'estan generant a tot el món. Aquests són els tipus de solucions que ja funcionen i la pregunta clau per mi és com podem a Catalunya no només importar aquestes idees, sinó crear-ne i exportar-ne de noves. La resposta és que això ja ho estem fent una miqueta. Aquesta és una imatge de l'octubre passat a Singapur. Acció va organitzar el Tech Barcelona Catalonia Demo Day en associació amb Flanders. I l'objectiu era presentar el millor del Deep Tech català i flamenc als inversors i partners asiàtics. Jo hi vaig ser i va ser un esdeveniment superinteressant. La gent estava molt impressionada amb tot el que es va presentar. No era només teoria, era una trobada molt pràctica, es van fer pitch, hi va haver networking, hi havia converses i es van tancar realment acords reals. Aquests són els tipus d'iniciatives que són el pont concret entre el nostre potencial i els mercats globals. I la infraestructura també ja existeix per poder donar cabuda a totes aquestes converses. Però deixeu-me que us doni algun exemple més del que es va aconseguir en aquesta acció. Per exemple,
Metascan crea identificadors humans sintètics per entrenar models d'intel·ligència artificial de manera ètica, sense vulnerar la privacitat. I a Singapur no només van trobar un client per un projecte pilot, sinó que van establir una col·laboració, també amb l'Agència Estatal de Recerca, que es diu A*STAR, per publicar un article científic a la prestigiosa conferència ICCB, que serà després, més endavant aquest any. I això és exportar intel·ligència. Una altra empresa, Roca Foradada, amb la seva tecnologia solar molt innovadora, està en negociacions avançades per dur a terme el seu primer assaig clínic a Singapur. I Watium va presentar una bateria que és la més ràpida del món pels centres de dades, que és un mercat gegant a Àsia. I Fabrics també és una altra empresa que porta la digitalització a la fàbrica. Aquests no són somnis, no són només teoria, són casos d'èxit en procés i demostren que les solucions catalanes tenen demanda global. Però perquè aquests casos d'èxit es repeteixin sistemàticament, cal comprendre que l'èxit en la IA no és només un acte de fe. Es construeix realment sobre 4 pilars que estan molt connectats. Penseu en ells com si fossin les 4 potes d'una taula. I si falta una, la taula es podria aguantar, però coixeja. Us parlaré avui d'aquests 4 pilars. I, per exemple, el pilar acadèmic és el que genera el coneixement fonamental i el talent. L'emprenedoria converteix aquest coneixement en productes i en negocis. L'àmbit corporatiu integra aquestes solucions a escala real en la indústria. I el quart pilar, que cada vegada pesa més, és la IA responsable. És l'ètica, la governança i la transparència. I Catalunya necessita ser forta en els 4. Llavors anem a veure el primer pilar. L'acadèmia. El mapa del poder en recerca de la intel·ligència artificial s'està redistribuint molt ràpidament i Àsia ja és el nou pol de creació de coneixement. Quan recordo vaig començar a treballar amb dades en gran escala, tot venia sempre dels Estats Units. Sempre miràvem cap als Estats Units per veure quines eren les noves tecnologies, els nous models, què s'estava publicant, d'on sortien tota la recerca. Si hi havia alguna patent, podíem saber una miqueta més de com es volia realment comercialitzar aquella idea. Però realment hi havia molt poc que vingués d'Àsia. Però des del 2017 concretament, recordo estar jo treballant a Visa i fer una presentació als meus caps i al president, donant-los l'alerta de que estàvem veient que hi havia moltes més patents i molta més recerca que ja venia de Xina i del sud-est asiàtic que no de la que venia de l'altra part del món, tradicionalment de Silicon Valley, dels Estats Units i dels centres de recerca de Palo Alto. I una miqueta el que estàvem intentant era que la nostra pròpia empresa, en aquell moment, que era Visa, de serveis financers, creés serveis també d'intel·ligència artificial i de recerca que fins a aquell moment estaven només a Palo Alto. O sigui, en el moment en què una empresa es perd una miqueta quan el focus es desplaça geogràficament, potser el seu talent i la seva base de recerca no estan en el lloc que s'està movent més ràpidament. I ara mateix estem veient que el món mira cap a Àsia perquè realment s'estan creant moltes més patents, molta més innovació a Xina del que s'està creant en la resta del món. I els que treballem en tecnologia des de fa molt temps és algo molt sorprenent, però val la pena prestar-hi atenció perquè hi ha bastantes raons per les quals és important. Us diré una miqueta per què. Tenim el model de recerca dels Estats Units, que ha sigut sempre la recerca d'avantguarda, impulsada per laboratoris privats de les grans empreses tecnològiques. El model que ve de Xina en la recerca, sobretot de la intel·ligència artificial, és un esforç col·lectiu que està molt dirigit per l'Estat i per les seves grans universitats. D'alguna manera es parla de que els Estats Units està liderat per tot el sector de la inversió i per això veiem totes aquestes escalades i una mica el boom de la IA, i a Xina s'està fent un esforç més sectorial. És per això que és tan important crear àrees de coneixement
que tenen base en clústers perquè utilitzen les dades i s'enfoquen a solucionar els problemes d'aquests clústers concrets. I això és una miqueta el que estem veient que s'està fent a Xina. A Europa tenim excel·lència, però sovint molt fragmentada. I la pregunta clau per nosaltres és com creem les connexions d'aprenentatge amb aquests ecosistemes? Perquè no es tracta de copiar, sinó de connectar-nos a les xarxes on es genera la recerca del futur. Les col·laboracions com la de Metascan, amb Aistar, a Singapur, són el model a seguir. Projectes concrets amb resultats molt mesurables, com en aquest cas és generar recerca per fer un article i publicar un cas pilot. Si veieu en la imatge, no sé si es pot veure molt clarament, però una de les conferències més importants que normalment es fa als Estats Units i on normalment totes les publicacions de recerca normalment venen dels Estats Units, una gran majoria. Si veieu a sota en groc són les que venen dels Estats Units i les empreses de les que venen són empreses privades. I en canvi, si veieu Xina, que és el color verd més fosc, a la part de sota, està creixent molt i ha arribat a sobrepassar el que són les publicacions dels Estats Units i ve més d'universitats. O sigui que es pot veure una miqueta d'on ve el coneixement. Aquesta va ser una gràfica que es va fer bastant famosa fa unes setmanes en aquesta conferència perquè xoca el canvi de mentalitat en d'on ve una miqueta i quina és la filosofia darrere d'aquesta investigació. Europa ha triat una miqueta la tercera via. No competim només amb potència de càlcul o amb volum de dades, però competim en fiabilitat, amb ètica i en sostenibilitat. La AI Act és el gran actiu d'Europa. Marca les regles del joc per una IA de confiança. I això és extremadament important perquè als ulls del mercat global estem molt preocupats pels riscos, per la protecció de dades i per tenir aquest segell de qualitat que té la AI Act. Europa té el talent acadèmic, té l'excel·lència, però sovint està aïllat en diferents silos, el que es diuen les AI factories. Doncs el gran repte per a Europa és la manca d'inversió privada massiva per escalar. I la pregunta és com accedim al talent especialitzat i com especialitzem la nostra IA pels sectors claus. I una miqueta la resposta passa pels clústers i pels consorcis públic-privats, com el mateix ConnectIA, per projectes que agrupin les pimes, els centres de recerca i l'administració en crear aquestes solucions específiques per la gestió, per exemple, de l'aigua, de l'energia, dels residus, del packaging o del vertical que sigui. Per això és molt important. Vaig a donar-vos un cas, abans de passar al següent pilar, que és el pilar d'emprenedoria, permeteu-me mostrar-vos un exemple de com una empresa molt tradicional s'ha reinventat a través de la intel·ligència artificial i de la sostenibilitat i què en podem aprendre. L'empresa és Tetra Pak, que la coneixereu perquè és un gegant suec d'envasos típicament de tota la vida, de llet i de sucs, però avui Tetra Pak no només ven caixes, sinó que ven intel·ligència. I els seus envasos incorporen sensors, capturen les dades en temps real sobre la temperatura, la caducitat, la localització del producte en tota la cadena de subministrament. Aquestes dades, processades amb intel·ligència artificial, permeten al fabricant de sucs reduir el desperdici alimentari en un 30%, optimitzar els transports i garantir la seguretat alimentària. És a dir, Tetra Pak ha fet un salt. Ha passat de vendre un producte físic a vendre un servei de valor afegit basat en les dades i en la intel·ligència artificial. I aquest servei ajuda als seus clients, perquè moltes vegades grans companyies agroalimentàries el que necessiten és ser també més sostenibles i més eficients i alhora fidelitzar els clients i obre nous fluxos d'ingressos. Perquè si pots empaquetar les dades com a servei, tens un valor afegit molt important avui en dia. Llavors, quina és la lliçó que una empresa industrial catalana, gran o mitjana, pot tenir? Jo crec que és important recordar que la teva venda ja no és només la maquinària, el component, l'embalatge.
La venda és el resultat que aconsegueixes tant amb l'estalvi energètic, la reducció de residus, la traçabilitat, les dades, i la IA permet embolicar aquests resultats en dades i recomanacions que es poden dur a terme pel teu client. I això és transformació digital real, és passar de producció a solució i que la solució sigui un resultat garantit i fiable amb l'ús de la intel·ligència artificial. M'agradaria passar ja al següent pilar, que és el pilar de l'emprenedor. Quan parlem d'emprenedoria, parlem tant de la fundació com de l'escalabilitat, com a l'accés al capital risc. I l'accés al capital risc és una miqueta el punt on de vegades ens costa una miqueta més. L'ecosistema català està viu. Mireu les empreses com a Línia, per exemple, amb la seva plataforma de moderació de contingut, ètica, han captivat el mercat de 6,4 milions d'euros liderats per Mouro Capital. Això demostra que el mercat inverteix en IA responsable. I una dada interessant de l'emprenedoria en IA és que el 80% de les startups globals utilitzen models que són open source, xinesos, segons The Economist, que és interessant. Fa poc, un dels grans inversors de Silicon Valley va dir que gairebé tots els startups d'intel·ligència artificial que li arribaven a fer un pitch, a fer una presentació per demanar financiació, estaven fent servir aquests models oberts que venen de Xina i que són de molt alta qualitat. Això ens diu dues coses. Primer, que la innovació és global i interdependent, i segon, que Catalunya pot aprendre a col·laborar i aprofitar aquests ecosistemes, no només de manera interna, sinó mirar cap enfora i veure què és el que es pot aprofitar. I després veure quin és el valor diferencial, que pot ser l'aplicació ètica i especialitzada d'aquestes tecnologies base, per el fet d'haver sigut creades i desenvolupades tot el procés de l'entrenament de les dades amb el marc legal d'Europa, que dona molta confiança. Doncs, per una empresa que comença, el camí té que ser metòdic. Llavors, com es pot validar i adaptar una solució d'intel·ligència artificial al mercat global? Doncs, us proposo 3 passos. El primer pas seria, primer, validar a casa. Ha de funcionar a la fàbrica de Viladecans o a la cooperativa de Lleida i s'ha de poder medir l'impacte, tant en euros estalviats com en tones de CO2 reduïdes. Hi ha d'haver un impacte i s'ha de poder mesurar. I ha de solucionar un problema local. Però el següent pas és interessant sempre adaptar-lo. No es ven el mateix a Hamburg que a Singapur o a Alemanya. Necessites, per exemple, una certificació de TÜV, o a Singapur es treballa amb una aliança, es treballa millor si tens una aliança amb una empresa local per la seva distribució. Llavors, aquest pas d'adaptar el que ja s'ha validat a escalar-ho amb capital intel·ligent. Avui hi ha fons de capital risc que busca específicament Impact Tech o Climate Tech. I el pitch ja no pot ser només el retorn de la inversió, ha de ser l'impacte. Tot allò que va més enllà només del producte, el que hem comentat abans, el servei, les dades, la fiabilitat, la reducció d'emissions i tot un servei i un ecosistema. Llavors, per les grans companyies o per les empreses consolidades, el repte no és només comprar una solució d'intel·ligència artificial. El repte per les empreses i per tots vosaltres és transformar-se per dins. Perquè l'enfoc intern és el que és més difícil. No és només apretar un botó i ara tots poden fer els correus electrònics més ràpids o fer textos i resumir-los, sinó com transformem tota l'empresa. I aquest és realment el dilema i la tercera pota i una de les més complicades d'implementar. Enxufar una eina és fàcil, però canviar els processos, les formes de treballar i les capacitats de les persones que treballen a l'empresa, aquest realment és el repte. Aquí teniu una dada del Fòrum Econòmic Mundial, que ho diu molt clar.
el 44% de les habilitats dels treballadors, avui en dia, hauran de canviar en 5 anys. Clar, imagineu-vos ara que gairebé la meitat de tot el que estan fent les persones de les vostres empreses hauran de canviar i evolucionar en 5 anys. Clar, la pregunta és, per un directiu avui en dia, no és només quina intel·ligència artificial puc implementar, quin és el millor sistema, sinó com preparo a la meva plantilla per l'era de la intel·ligència artificial. Com puc fer que aprenguin noves capacitats? Com puc fer que estiguin motivats i oberts a aprendre? I poder fer que tinguin formació contínua per nous rols que no existien abans, per exemple, enginyers de prompt, i crear una cultura que abraci les dades i cometre errors per poder continuar aprenent sempre. Fer aquest canvi a nivell empresarial és absolutament fonamental. I des del punt de vista de Singapur i d'Àsia, aquesta és una de les àrees en les que veig que el govern ha invertit d'una manera absolutament espectacular. Aquí gairebé obliguen a tothom a fer cursos per posar-se al dia professionalment. T'insisteixen constantment que hi ha una sèrie de crèdits que s'afegeixen al teu sistema local, per exemple, que és com la Seguretat Social, en el que tens uns crèdits que has de gastar per fer aquests cursos que et posen al dia i que fan que continuïs sent productiu i que estiguis al dia en tota una sèrie d'àrees. Hi ha campanyes, he vist campanyes d'intel·ligència artificial per una miqueta que la gent perdi la por al tema de la intel·ligència artificial i que perdin la por a quedar-se enrere, perquè el govern se n'adona que deixar enrere a les plantilles és un tema en el que no es pot deixar enrere. Han de continuar i han d'apoyar les empreses amb aquesta formació contínua. Llavors, aquest és un tema super important. I un cop tens una solució validada, un cop has escollit i tens els equips, les empreses necessiten continuar creixent i necessiten estratègies d'escalabilitat. Llavors, us he posat aquí 3 models d'escalabilitat que he vist funcionar en la meva part del món i que són interessants. El primer és el model SaaS sectorial, que és una plataforma de SaaS per la gestió intel·ligent, per exemple, d'aigua en hotels del Mediterrani. Es podrien fer les proves al Mediterrani i exportar-ho en llocs que tinguin problemes semblants, com Grècia o Croàcia. O sigui, és validar-ho i després exportar-ho com a model de serveis digitals, per exemple. El segon model d'escalabilitat pot ser la replicació intel·ligent. No cal obrir oficines a tot arreu, es pot fer servir un model de franchising digital o de llicències de tecnologia. Trobar un soci local que connecti el seu mercat i se li pot donar la seva eina. És un model de distribució local. I el tercer model d'escalabilitat poden ser aliances estratègiques. Unir-se com a soci europeu, per exemple, al projecte Horizon Europe o sobre l'economia circular, i això et dona finançament, credibilitat, xarxa, etc. O participar, per exemple, en les jornades que Acció va organitzar aquí a Singapur i que jo crec que seguiran tornant a fer. Aquest va ser el primer cop que es feia, a l'octubre passat, i jo crec que se seguiran fent. En tot aquest camí, cada empresa i cada vertical trobarà diferents maneres d'escalar aquests models. Però és important pensar que no n'hi ha només un. O sigui, es poden provar diferents models i al final l'important és aconseguir aquesta escalabilitat. I us voldria parlar de l'última pota de la taula, que és la IA responsable. És el quart pilar i es converteix realment en el passaport de les aplicacions i de les solucions, perquè aquesta autorregulació i aquesta governança amb aquest alt nivell de control i de qualitat és molt important i molt valorat a la resta del món. Als mercats més avançats, l'ètica de dades i la intel·ligència artificial responsable ja no és una opció, sinó que les organitzacions ho prioritzen.
Per exemple, en el que és el grup de països d'ASEAN, que són uns 500 milions de persones, 7 de cada 10 països ja tenen marcs nacionals de governança d'intel·ligència artificial. I això vol dir que si la teva empresa catalana arriba amb una solució que no només és efectiva, sinó que és transparent, auditada i ètica, tens un avantatge competitiu enorme. I la via europea, amb la IA Act, es posiciona perfectament per satisfer aquesta demanda global de confiança. Sé que hi ha, per altra banda, de vegades, en el marc acadèmic o els desenvolupadors, una miqueta de preocupació per si tot aquest marc legal ens treu innovació. Jo crec que ens dona confiança, i la confiança és un valor afegit espectacular. I hem d'intentar sempre treballar en aquest marc legal que realment dona un valor molt important al que ve de Catalunya. I us volia parlar una mica de la Catalunya vista des de fora. Als ulls del món, Catalunya no només és un lloc bonic per visitar, és un hub tecnològic amb referència mundial en mobilitat, gràcies al Mobile Congress, en salut, la bioregió i en ciutats intel·ligents també. Sortiu a les notícies molt sovint sobre tant de temes de qualitat de l'aire com de noves idees. La veritat és que quan la gent et pregunta d'on ets i dius de Barcelona, sempre hi ha un somriure a la cara del teu interlocutor, i això us asseguro que no passa a tot arreu. Catalunya és una fàbrica de talent amb grans universitats de primer nivell, amb formació professional molt sòlida, i és un laboratori de prova obert, on es pot provar la innovació al carrer, en un hospital, en una fàbrica, i aquesta reputació és credibilitat inicial, que és una credibilitat que us asseguro que no té tothom, que es pot portar als socis globals des de Singapur fins a São Paulo, a tot arreu. I la resposta no és Catalunya on és això, sinó Barcelona, el Mobile. Hem d'aprendre a autoritzar aquest capital de marca per obrir portes, perquè la veritat és que dona molta confiança. I vist des de fora, evidentment, és un orgull. I la paradoxa fonamental en l'era de la globalització, com crear l'impacte més profund, en el fons, ha de ser sempre generat localment. Llavors, la millor manera de crear una solució amb valor global és dissenyar-la per a un problema molt concret, a casa, al poble, a la ciutat, d'on sou. L'algoritme aprèn a optimitzar, per exemple, el consum d'aigua en els hivernacles del Maresme, però no només resol un problema local, està aprenent a gestionar un recurs escàs en un entorn mediterrani específic, però que després es pot adaptar. I aquest coneixement, aquest aprenentatge, és transferible. I llavors, quan adaptem aquests hivernacles a Grècia, a Califòrnia, a Xile, a Singapur, la clau està en la capacitat d'adaptació. Llavors, no només exportem un producte rígid, sinó una intel·ligència que sap aprendre de nous contextos. I així el problema local es converteix en el laboratori i la solució local en el producte global. I una miqueta és el que estem veient, que de vegades certs tipus d'empreses es volen internacionalitzar i expandre i globalitzar portant exactament el mateix producte, i és molt important localitzar-lo. I ara és possible. I no només és el context, el llenguatge, les etiquetes, sinó realment adaptar a el que són les dades locals. I hi ha molts exemples d'això. Què més? En el moment en què comenceu a pensar per on podem començar aquesta transformació amb la IA? Quins són els problemes que cal resoldre? Bé, si encara us esteu preguntant quins problemes val la pena resoldre al món i què és el que necessita el món per resoldre dintre del context dels problemes que esteu solucionant en les vostres empreses, en els vostres productes i en els vostres serveis. Segons McKinsey, l'impacte econòmic anual del risc climàtic, només a Àsia, ja es mesura en més de 6 bilions de dòlars. Clar,
Això afecta directament entre 700 i 1.200 milions de persones que viuen en zones d'alt risc. Això no és el futur, això és ja avui. No cal que us digui què passa cada cop que hi ha una dana, les pluges. Aquí a Singapur, per exemple, que té un dels sistemes de trens més avançats i més moderns del món, els trens es paren i hi ha hagut molts problemes en l'últim any perquè la temperatura de les caixes de connexió que estan a les vies estan dissenyades per arribar a 60 graus, però per pics de calor arriben a més de 100, amb la qual els components no aguanten ni es fonen. Llavors, quan penseu en els canvis i en el que necessitarà, els problemes que s'hauran de resoldre, hi ha moltíssimes crisis que també generen totes aquestes oportunitats. I això exigeix un desenvolupament intel·ligent i molt immediat. Llavors, no tenim el luxe de fer proves durant dècades, sinó que el canvi climàtic és un problema que requereix solucions. I és aquí on la intel·ligència artificial deixa de ser una opció tecnològica interessant i es converteix en una eina crítica que pot generar un gran creixement en resiliència i en adaptació. Llavors, us volia comentar on posem el focus, quins són els sectors en els que val la pena i hi haurà gran necessitat. Per exemple, hi ha 3 sectors fonamentals que són sectors crítics que s'han de transformar i que des dels vostres àmbits són sectors en els que probablement hi haurà molta demanda també, que són les grans emissions i les víctimes principals del canvi climàtic, que són, per exemple, l'energia i el transport. Aquesta és l'espina dorsal de la nostra economia i la intel·ligència artificial pot optimitzar xarxes elèctriques per integrar més renovables, gestionar flotes de vehicles, reduir emissions i predir demanda. Aquest és una àrea fonamental de gran demanda. El segon és l'edificació sostenible. Els edificis consumeixen el 40% de l'energia a Europa i la intel·ligència artificial permet gestionar climatització, il·luminació, consum en temps real, transformant els edificis en entitats vives i eficients. Una tercera àrea és l'aigua i l'agricultura. La gestió intel·ligent d'aquest recurs és vital, des de la predicció de sequeres fins a l'agricultura de precisió, reducció del consum de l'aigua, fertilitzants. Són 3 sectors que són el camp de joc on la tecnologia catalana pot tenir un gran impacte i són sectors de molt alta demanda en els propers anys. Us donaré uns exemples. Per exemple, l'explosió de l'energia neta a Àsia-Pacífic. Aquesta és una regió que està afrontant una demanda energètica creixent amb un compromís molt ferm per descarbonitzar. El resultat és una inversió prevista de 3,3 bilions de dòlars en nova generació d'energia en la propera dècada. I no és només a Xina amb les plaques solars, que és amb una escala absolutament desorbitada. No es tracta només de construir més panells solars o aerogeneradors, sinó que es tracta de gestionar aquesta energia de manera intel·ligent. I aquí és on empreses catalanes amb know-how en gestió de xarxes, emmagatzematge d'energia, eficiència energètica, industrial, tenen una oportunitat d'or. És probable que hagueu implementat en les vostres empreses tecnologies o models que poden ser escalables i que poden servir a altres empreses també. I no hem d'anar-hi per construir grans infraestructures, sinó proporcionar la intel·ligència que les fa funcionar de manera òptima. I aquí tenim un altre mercat concret i gegant, que és el de l'edificació sostenible a Àsia-Pacífic, que és de 92.500 milions de dòlars. I per contextualitzar, és un mercat que creix a un ritme molt accelerat, impulsat per polítiques urbanístiques molt estrictes i de consciència corporativa molt creixent en sostenibilitat. Busquen solucions per a edificis de consum gairebé zero, sistemes de gestió d'edificis amb intel·ligència artificial, materials intel·ligents, sensors per monitoritzar qualitat d'aire, eficiència. I les empreses catalanes en el sector de construcció, domòtica, energètica, desenvolupament de software per a edificis, aquí tenen un mercat immens.
La nostra experiència en rehabilitació energètica i en desenvolupament de solucions per ciutats intel·ligents dona un avantatge. Hi ha una gran marca i una gran confiança en algunes d'aquestes àrees en què Catalunya pot tirar endavant i donar confiança en aquests productes. I finalment, agricultura i aigua intel·ligent, que és un sector fonamental. La confluència entre la crisi climàtica, el creixement demogràfic, l'escassedat d'aigua, fa que tinguin un dels camps més madurs en la revolució digital. I estem parlant de, per exemple, sistemes de reg intel·ligent, que utilitzen sensors de sol, prediccions meteorològiques per regar més del necessari, plataformes de teledetecció amb satèl·lits, drons que identifiquen estrès hídric en cultius o plagues. I a Catalunya hi ha una tradició agrícola forta i un sector tecnològic innovador. I ja hi ha casos com el de l'ús d'intel·ligència artificial en cooperatives vinícoles o en gestió de regadius. I no penseu que per ser d'un clúster diferent no podeu crear solucions per a aquestes àrees. Al contrari, hi haurà moltes àrees que desenvolupareu com a solucions per a altres problemes que poden ser molt aplicables, però aquestes són àrees en les que realment hi haurà molta demanda. Aquest coneixement és directament exportable. Per exemple, regions com Amèrica Llatina, Austràlia, el sud d'Europa, que enfronten aquests reptes similars. Però cada regió té la seva necessitat. Per exemple, la costa est dels Estats Units i Amèrica Llatina, la necessitat més urgent és el climate tech, la gestió intel·ligent d'aigua i de sòls. Els països nòrdics i Alemanya es busquen solucions de sostenibilitat amb certificacions sòlides, amb integració amb la indústria 4.0, que és tota la integració de dades i la connexió de sensors. A Singapur i a Corea, a Japó, la demanda per solucions d'eficiència energètica és molt alta. Smart cities, tecnologies per societat que envelleix i la robòtica assistencial són temes d'interès molt, molt alt. Els vostres plans d'internacionalització han de començar a preguntar la meva solució, quins d'aquests problemes resol millor i anar cap allà. I en conclusió, el que us proposo avui és un canvi de mentalitat. No es tracta d'exportar més caixes, solucions, es tracta d'exportar intel·ligència. I això vol dir el coneixement embolicat en un algoritme eficient, la tecnologia que el fa funcionar, la capacitat de resoldre un problema concret en un sector molt específic i els valors en què s'han construït l'ètica, la sostenibilitat i la transparència, que és molt, molt, molt important. I aquest model integrat coneix els 4 pilars: l'acadèmia, que genera el coneixement, l'emprenedor, que converteix en producte, la corporativa, que escala aquest producte, i el marc de responsabilitat, que el fa fiable a tot el món. I Catalunya té tot el necessari per ser un actor clau en la nova economia global basada en la intel·ligència artificial sostenible. O sigui que tenim el talent, els casos d'èxit, la marca i també la necessitat ecològica i econòmica per fer-ho. I per tant, la pregunta final que us deixo, que no és per mi, sinó per tots vosaltres, empresaris, responsables, polítics, investigadors, és què farem aquí i ara per assegurar-nos que no només seguim aquesta onada, sinó que la liderem. I amb això us deixo. Jo crec que hem fet bon temps. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i pel vostre temps. Espero que aquesta conversa us hagi donat algunes idees i sobretot optimisme per actuar, perquè hi ha moltíssimes possibilitats i el que volem és, des de Singapur i des de la resta del món, rebre-us i ajudar-vos a connectar. Em podeu trobar per correu electrònic, connecteu-me per LinkedIn, que és el codi QR. Si teniu qualsevol qüestió o si us puc ajudar en el que sigui, sabeu on estic. I amb molt de gust, si queda temps, no sé si hi ha temps per preguntes o reflexions, o me'ls podeu enviar més endavant. Ha estat un plaer i torno la connexió a tots vosaltres.